més és essencialment, jo diria, tres grans tipus de rentes. Uns són més aviat organitzatius, som una institució que ha crescut molt, això és genial, però això vol dir que s'ha d'adaptar mínimament la manera com s'ordena, com actua, com fem les coses. Un segon tipus de reptes, jo diria, d'infraestructura, que és més a curt termini, i un tercer tipus de reptes més científics i, per tant, més complexos, que agafen antigues i noves àrees una mica per nosaltres. Somos generadores de conocimiento y exportadores de talento. Y a nosotros no nos da pena que la gente se vaya, porque os queremos cuando acabéis la tesis, pero sabemos que sois los mejores embajadores cuando os vais fuera, ¿no? Tenemos embajadores por todos los lados. Somos un producto del esfuerzo de mucha gente, pero me gustaría, hoy más que nunca, agradecer públicamente la labor que hizo y que está haciendo. Y ojo, no se le ocurra no seguir haciéndolo, porque del francés. Ernest, nos gustaría darte otra plaquita de estas. La nostàlgia només es té quan has tingut alguna cosa molt gran i ho has perdut. Només en aquell moment tens la nostàlgia. Llavors, una mica, em passa aquest matí aquí. We can make progress. So for me, it's been clear that since I came to the BSE, I came here to learn, and I keep learning every day. And not just from the HPC or big data side, from the human side, I think it's been even more important and fruitful. Okay, so why big data at BSE? No, how we can apply big data technologies for HPC, and both how we can apply HPC or parallelization in big data. It's a pleasure to be here all the time and spending more time in Barcelona. What is cognitive computing? And I'm going to show you why there is a lot of work for supercomputing and cognitive computing, and there is a lot of work for computer science and cognitive computing, and what is the new frontier for you guys to follow, for the young guys to follow in their careers. Bueno, pues, muchas gracias a todos.